Déu-n'hi-do, quines vistes, eh? Sí. Xulíssim. Escolta, no em dius res de la sorpresa? No. T'has d'esperar, ja queda poc. Sí, queda poquet. Sí, molt poc. Molt bé, jo confio en tu. Vinga, va, som-hi. A carrera. Va! Ulls plens d'amor i d'amargor. Entre camins farcits de vinya, al ritme del sol mentre cau al capvespre, arribem a Nulles, un poblet que, tal com es nota a primera vista, està estretament lligat al món del vi. En els teus ulls verds. A poc, la llum de la tarda ens ha deixat i comencem a entreveure que la nit ens envolta. Però ja sabeu que la foscor alerta els sentits. El celler modernista de Sant Isidre, una de les 4 catedrals del vi, és el nostre destí. No sabem ben bé quina sorpresa ha preparat la Mar, però això pinta, però que molt bé. Ai, ara. Ostres. Hola. Què és això? Déu-n'hi-do. Tu ves? Sí? Tu ves, Jo no dic res, no? No dic res. Déu-n'hi-do. Escolta, jo no veig res, eh? I jo tampoc. Bé, ara ja esteu dins l'essència de la vinicultura, que no és altra que demostrar-vos que tots som capaços de trobar aromes gustatives dins dels vins. Ara us deixo una copa de vi i una broqueta i espero que disfruteu d'aquesta experiència. Gràcies. Entenc que per aquí hi ha vi, no? Sí, jo he sentit un soroll. Fa olor de blanc. Que fresquet. És molt àcid. Sí, jo no? trobo molt àcid, sí. Tenim algú al plat, també? Ah, tenim algú al plat? Sí, és com una brotxeta. Ah. Espera. Sí o no? Molt bé. Però tant. Carai, sí que vas ràpid, tu. Vaig a saco. Però beu una mica, perquè... Ostres, com canvia, eh? Totalment. Espera't, no ho trobo. Què és? Salvar l'honor. Albercoc? Hem passat la prova... Bé, jo crec que sí, Bé, tio. et xocaria la mà. Arribat. Crec que no estàs al meu A abast. veure, prou. Ai, no, que Sí, per baix. sí. Va. Ja veuràs com aquesta l'hem feta bé. Ja veuràs, eh? Què tal, això? Com ha anat, aquesta experiència? Ah, molt bé. Sí? Sabeu de quin vi es tractava? És blanc, un rosat, un negre? Blanc. Blanc. Era un blanc? Molt bé. Ja us podeu destapar els ulls. Segur? Ai. Oh! Creieu que totes les fruites que heu provat estaven també en el vi? O creieu que alguna desentonava? El plàtan no anava bé. I l'albercoc, no ho sé, No sé si era albercoc, però No sí hi havia el barcoc, era una pruna, Ah, era una pruna. i era justament la fruita trampa. Era la que no estava en el vi, la que El desentonava. plàtan sí? El plàtan el podríem arribar a trobar. Molt bé. Dit això, us presento el segon joc. En aquest cas el que faré, jo us serviré 2 vins, però jo no us n'explicaré res més. L'únic que us diré és que aquí teniu un plat, que és una galta ibèrica, i que, junt amb els bolets que porta, ens marida molt bé tant amb el vi com en la terra que tenim aquí. Si voleu tocar aquesta argila i l'oloreu, veureu que fa aquesta olor de sotabosc, que és l'única pista que us donaré. Quan acabeu de disfrutar-ho, jo us vindré i us faré unes petites preguntes, a veure si heu estat capaços de notar o no heu notat el que havíeu de trobar dintre del vi. Molt bé. Que vagi de gust, que disfruteu. Gràcies. força, molt bé, gràcies. Però- Déu-n'hi-do, no?, quan s'ha aixecat això. Sí, ha sortit aquí una flaire increïble. Té un olor Sí, però... similar, no? Sí, és veritat, Fent l'entesa, Sí, t'estàs fent l'entès, però crec que estàs anant bé, I ara haurem d'anar a provar això, no? Bueno, i el blanca. Ja Sisplau. M'atreviria a dir que és el blanc més negre que he provat mai,
És boníssim. Que bo, no? Què tal, això? Ens agradaria que ens diguéssiu, a veure si creieu si els dos vins ens mariden en el plat. Li va millor el blanc que el negre. Me la jugo. Sí, jo també diria el blanc, però per fer una mica més d'allò diré el negre. El que farem serà donar-vos un punt a cadascú, perquè realment els dos hi mariden. Llavors la segona pregunta és, els dos han passat per fusta? Aquest ha passat per fusta, però vaja, sí, seguríssim. El negre sí, jo crec que el blanc també. Posa aquí. Jo crec que els dos van passar per fusta. Sí, jo també. Us hem de donar 2 punts, perquè efectivament Vamos! els dos han passat per fusta. I l'última pregunta és, quan heu olorat la terra, amb el plat es nota, però en els vins també? Jo no li veig a cap, però si li hagués de veure amb algun més que d'altre seria el blanc. Jo dic que en els dos. Doncs em sap molt de greu, no us podem donar No! el punt a cap dels dos. Realment on es troba és en el negre, en el blanc. Ostres, El que podríem fer és donar-li mig punt al Marc. Bueno, això és una miqueta una manera d'aprendre el que hi ha darrere de tot aquest món del vi, que és un món que no és tan difícil, que l'important d'aquest món no és saber-ne molt, sinó saber-lo disfrutar. Dit això, passarem a donar-li el regal al guanyador. Ha d'haver-hi un guanyador i al final la sorpresa era per mi. Molt bé. Sisplau. Aquest és el meu premi, però jo el vull compartir amb tu. Salut. Tot un viatge sensorial, amb bona companyia.